El seleccionador nacional ha anunciat la llista provisional de 25 jugadors convocats per al partit de la selecció andorrana contra Bèlgica el pròxim dissabte a les 20:45 a l'Estadi Nacional. El combinat andorrà entrenarà a l'estadi durant tota la setmana per continuar preparant un enfrontament per al qual Koldo Álvarez de Ulate no podrà comptar amb la presència dels sancionats Cristian Martínez, Ayala i Víctor Rodríguez. 3 dies després del partit contra Bèlgica, la selecció afrontarà un altre partit, aquesta vegada a Cardiff, contra Gales, actual líder del grup B. ¿Cómo lo luchamos, no? ¿Dónde va? ¿Ahora es culpa mía también? No, no, no. ¡Qué bien, Ferri! Són els dos partits més complicats de la fase, arriben en un moment que totes les seleccions juguen algo i sabem la dificultat d'enfrontar-nos a Bèlgica, que és una de les seleccions de moda, ara mateix és la tercera de rànquing FIFA, i després a Gales, que fa molts anys que no es classifica per una fase final i per això serà un esdeveniment important. Sabem que seran els partits més macos de la fase, però per nosaltres seran els més complicats i sabem que l'única manera de treure alguna cosa positiu serà molta humilitat i molt de treball tots junts. Juguem amb els rivals més difícils del grup, el que realment es juguen aquests dos equips, i crec que són partits molt complicats, però al mateix temps donen molta motivació per el que signifiquen.